altra vegada més per retrobar-nos en aquest fossar de les Moreres, símbol de la nostra resistència l'any 1714, urna de l'honor de la nostra nació. Us confesso que ser avui aquí, poder-vos dirigir unes paraules en aquest lloc carregat de simbolisme, és tot un honor, una emoció immensa, un immens privilegi que crec que comparteixo amb els que han parlat i amb els que parlaran, que recordarem sempre poder-vos adreçar unes paraules des d'aquest fossar de les Moreres en aquest any 2014. Des de fa una bona colla d'anys, la gent de la Joventut Nacionalista, de Convergència Democràtica, de la Unió de Joves, d'Unió Democràtica, ens apleguem aquí cada 10 de setembre a la nit per retre homenatge a aquells que morien per defensar la llibertat del país. Tots els que som avui aquí, tots nosaltres, homenatgem aquells patriotes que reposen sota els nostres peus i ho fem amb un respecte immens. Probablement la nostra força com a poble rau en aquella capacitat de resistència, rau en aquella voluntat de lluitar fins al final i rau sobretot en aquests 300 anys que han vingut de vides anònimes que han defensat la dignitat nacional, la llengua i la nostra manera d'entendre el món. És en aquest indret on ara fa 300 anys homes, dones, joves i grans van perdre la vida defensant el país. Havien resistit 414 dies de setge i una repressió brutal i continuada d'aquells exèrcits borbònics. Mai abans cap altra ciutat havia resistit un setge com aquell i tant de temps. Un món sencer va desaparèixer aquell 1714. La nostra llengua va ser prohibida. Les universitats clausurades van aplicar la censura. Van perseguir els nostres dirigents. I es va aniquilar el nostre dret civil, les nostres institucions i la nostra llibertat. El rastre físic i institucional de la Catalunya de 1714 va desaparèixer. Però hi va haver una cosa, una sola cosa, que no ens van poder prohibir. Que cap batalla, que cap guerra, que cap arma, que cap imposició, que cap voluntat d'aniquilar-nos com a poble va aconseguir fer desaparèixer. El voler ser el que som, el voler ser catalans, el voler ser lliures, el voler mantenir la nostra dignitat i la nostra llibertat com a poble. Tots els pobles del món, totes les nacions del món, totes, tenen un moment i un lloc per recordar la seva història. Tenim, amics i amigues, un lloc on homenatjar aquells que van saber posar el país per davant. I tenim també un moment per recordar aquells que van mantenir viva la flama en les pitjors condicions, sota la censura, la por, l'amenaça, la violència i la intolerància. Els catalans també ho tenim, com la resta de nacions i estats del món. Tenim el fossar de les Moreres, el fossar de les Moreres on no s'hi enterra cap traïdor. Els catalans sabem què volem dir que el món ens abandonés aquell 1714, oi tant que sabem què vol dir que ens deixessin sols. Només ens teníem a nosaltres mateixos. Tot ens condemnava a l'oblit i a la desaparició com a poble. Però vam saber resistir, vam saber somiar, vam seguir confiats en la nostra força col·lectiva com a poble i no ens vam cansar ni un sol dia de treballar per fer possible allò que aquella nit del 1714, de l'11 de setembre de 1714, semblava absolutament impossible. Ens vam conjurar tots plegats per poder construir un futur de llibertat. I ara, companys i companyes, avui, aquí, en aquest lloc, aquest futur de llibertat és més present que mai. El tenim a tocar. El proper 9 de novembre els catalans podrem decidir ser lliures. I fixeu-vos com ho farem. Ho farem il·lusionats, ho farem serens, ho farem ferms i sobretot, ho farem pacíficament i ho farem democràticament, ho farem votant en unes urnes el proper 9 de novembre. I ho farem, a més, amb un somriure als llavis, sabent que votar és un preciós intent de posseir la joia de la llibertat, un preciós intent de posseir la joia de la llibertat que tots plegats tindrem. Ens volien aniquilar, ells volien aniquilar-nos, nosaltres votarem. Ens amenacen,
Nosaltres votarem. Ens volen capcots i ens volen sotmesos. Nosaltres votarem. Ens volen arraconar la llengua. Nosaltres votarem. Nosaltres votarem sí o sí i votarem, evidentment, sí, sí. Som amics i amigues en aquella hora decisiva de la nostra nació. Caminem tots junts, aparquem el que ens separa i seguim endavant i amb pas ferm, amb el cap ben alt, amb el cap mirant endavant. Demà tenim l'oportunitat d'explicar-li al món una vegada més que volem votar, que volem ser un estat i que ho volem fer amb les urnes. Tots junts, junts per fer possible el somni de la Catalunya-Estat. Moltes gràcies, visca la joventut nacionalista de Catalunya i visca Catalunya lliure! Visca!